Benvinguts al ple ordinari del 25 de febrer de 2016. Benvinguts. Benvingudes. El primer punt és l'aprovació de les actes anteriors. Només he dit conegut. Doncs queden aprovades per unanimitat. El segon punt és donar compte dels decrets aprovats des de l'última convocatòria del 478 del 2015 fins al 90 del 2007. Sandra, vols fer algun comentari al respecte del Xavi? Bueno, aquest decret és donar compte dels decrets, no? Que poden passar temps a donar en compte de cap decret. No, nosaltres estem mirant, si hi ha alguna cosa que diríem en principi no. El punt número 3, aprovar l'adhesió i els estatuts de l'Associació de Municipis per la Independència, AMI, ens l'explica en Josep. El tema de l'AMI vam tenir una sorpresa aquests últims dies quan vam demanar a l'Associació de Municipis per la Independència a veure com estava tot el tema de la moció de suport al Parlament per veure quines conseqüències tenia, si què s'estava fent, si hi havia hagut molts municipis o no que havien aprovat aquesta moció. I a l'acabar la conversa amb la Maria Àngels, la noia que porta de l'AMI, em diu, bueno, sapigueu que Anglès ens deveu dues quotes, la del 2014 i la del 2015. Aleshores, vaig dir, bueno, dues quotes no s'han pagat, diu, si han vingut tornades, perquè una, si no crec recordar totes dues o com a mínim una, era perquè no hi havia partida assignada per aquesta quantitat. Eren 750 euros per al 2014 i 750 euros del 2015. Aleshores ens va estranyar aquesta situació, vam estar mirant i vam mirar de comprovar, segons ens va informar la Leo, semblava que no s'havien fet els passos perquè Anglès fos reconegut com municipi per la independència, que pertanyés a l'Associació de Municipis per la Independència, i bé, vam mirar a veure què és el que havia passat. El que vam veure és que l'any 2011, el 20 de setembre del 2011, es va presentar una sol·licitud per tal que es constituís l'Associació de Municipis per la Independència, amb la qual Anglès passava a ser una de les ciutats promotores de l'Associació de Municipis per la Independència. Ens vam trobar el 2012, segons hi ha un escrit a l'Ajuntament, va arribar els estatuts que havien aprovat a la Cellera i com es havia fet a la Cellera. Això va arribar a preparació gairebé de ple, però no va entrar en el ple perquè es va dir que el que es havia aprovat el mes de setembre del 2011 era suficient. Això no és així. Resulta que tots aquests anys hem pensat que pertanyíem a l'Associació de Municipis per la Independència i així figurem a la pàgina de l'AMI, però resulta que no ho som. Per tant, com que no ho som, no ens correspon pagar les quotes d'octubre de 2014 i de 2015 perquè no pertanyíem a l'associació i ens han demanat que fem els passos per poder ara aprovar els estatuts de l'associació, presentar amb quina majoria ha sigut aprovat i a partir d'aquí tirar endavant. Llavors, bé, sap greu que una posició que el 28 de febrer del 2010, quan es van fer les consultes aquí a Anglès, de 1.499 persones que van anar a votar, 1.449 van votar que sí que volien la independència de Catalunya, que un pas que s'havia fet per poder pertànyer a l'Associació de Municipis i que tots pensàvem que hi érem, doncs la veritat. I jo, per la meva banda, i entenc que tots aquells que van votar per la independència el 28 de febrer ens sentim enganyats pel consistori anterior, de l'anterior legislatura. Entenem que no... Bé, se'ns deia que pertanyíem a l'AMI i no hi pertanyíem. Per tant, avui ara el que farem és aprovar aquests estatuts, si correspon fer-ho, i tirar endavant i continuar i pertànyer a l'AMI. Sandra, tu vols fer el
una petició de fet es fes un informe. L'expedient està incorporat i els regidors tenen un informe en el sentit que hi ha sentències a favor i en contra del pagament de les quotes de l'AMI i bàsicament per principi de prudència per el tema de la competència dèiem que podria ser ensenyat per la delegació del govern i que s'aconsellava no aprovar aquest acord però sense perjudici que hi ha també sentències a favor. Llavors la proposta d'acord seria adherir-se a l'Associació de Municipis per la Independència constituïda a Vic en data 14 de desembre de 2011, aprovar els estatuts que regulen l'associació i facultar a l'alcaldessa o regidor, en aquest cas el senyor Josep Casadellà, per representar aquest ajuntament i per signar tots els documents en relació a aquesta proposta. Vots a favor? Torna a veure. Sí, bona nit. Avui amb el nostre grup hem estat parlant, hem mirat el programa electoral d'aquestes últimes eleccions municipals i hem vist, i s'ha vist durant aquests dies, que el nostre grup era un grup polític que no teníem de cap grup com el que hi ha ara formant l'equip de govern format per Convergència, Crist per Esquerra, i enteníem que nosaltres no volíem estar supeditats a cap partit polític. Volíem fer una votació amb tots 5, però resulta que l'Esteve no pot ser perquè estava fora de Barcelona i la nostra posició és l'abstenció. Bé, nosaltres creiem que és tal com ha dit en Josep, per tant votarem a favor perquè creiem que hi ha de ser. Votem, no? Vots a favor? Vots en contra i abstencions. El següent punt va lligat amb el punt anterior, que és aprovar la modificació pressupostària per incorporar la partida del pagament de la quota a l'AMI. Bé, bàsicament, com ha comentat en Josep, hi ha una quota que són 750 euros que, com que no estaven pressupostats, haurem de fer una modificació de pressupost. En aquest cas, el que proposem és dotar aquesta partida de 750 euros per la quota de l'associació de l'AMI i treure'ls de la partida de despeses de correus que un cop analitzada en profunditat podríem prescindir d'aquests 750 euros perquè hi havia fluxança suficient. No. Doncs vots a favor? En contra? I abstenció? El següent punt és l'aprovació inicial del text reforç que regula l'ordenança municipal reguladora de la tinença d'animals en el terme municipal. Com recordareu, en l'últim ple vam aprovar l'actualització de les quanties d'aquesta ordenança que encara estaven en pessetes i definíem els llindars de les sancions lleus, les greus i molt greus. Ara es fa un text que refon l'ordenança antiga amb el text nou, però no només això, sinó que a més entrem en detall de cada sanció possible, detallant el seu import i en què consistirà. Hi ha una 50ena de sancions. La proposta ens ha vingut del sergent de la policia i nosaltres n'hem revisat els imports. D'acord? Voleu comentar quelcom? Només seria actuar sobre les reflexions, no? No hi estem d'acord.
Nosaltres, com que aquesta documentació ha arribat aquesta tarda, no hem tingut temps de mirar-la, per tant, ens abstindríem. Bé, vots a favor? Vots en contra i abstencions. El següent punt és l'aprovació de la modificació pressupostària. No, m'he saltat un punt, perdó. Aprovar inicialment el reglament intern de la llar d'infants municipals d'anglès al Cucut. Passo la paraula a en Jordi, que ara us ho explicarà. Res, portem a pla l'aprovació del reglament de règim intern. Aquest document ha estat elaborat a partir de la proposta de la directora de la llar. Hem deixat per escrit tot el que s'està fent a nivell organitzatiu, pedagògic, educatiu, totes les pautes que se segueixen, tots els horaris, deixeu-ho tot per escrit. És una proposta que ha fet de la directora, jo me la vaig mirar, la vam passar amb la Sandra ha mirat, la secretària ha mirat que estigués tot conforme a la llei i en principi és això, és aplicar les normes de funcionament que fins ara s'estan donant a terme, doncs deixar-ho per escrit. Podeu comentar? Sí. Avui també a la tarda hem estat mirant aquest punt de l'ordre del dia que feia referència a la llar d'infants o Cucut i més o menys hem vist que els directius són els mateixos d'aquests últims anys. Es posar per escrit o que les està fent que no fan entitat? Nosaltres, com que ara hi ha una moció sobre els disruptors endocrins i vist la poca experiència que tenim amb algun de l'equip de govern, hem vist que seria bo també fer un estudi dels elements nocius elèctrics que podrien haver-hi entreballat, com podrien ser aires condicionats, com podrien ser llunyàries i com podrien ser microones, que és un dels punts on les zones electromagnètiques poden influir més a potenciar els disruptors endocrins. Però si sols no fan res és quan hi ha un electromotorbicador que pot ser danyós amb els nens que són els més sensibles, sobretot el que fa respecte a l'aire condicionat, posant els filtres nous que em sembla que s'han canviat el sistema de filtres. Per l'altre, nosaltres veiem que sí que és una bona cosa tenir això a mort. Sobre això dels elements dels disruptors aquests i tot plegat, en la moció una de les coses que posa és que intentar que tots els espais municipals estiguin d'acord, per tant, la llar com a espai municipal ja entra sense cap problema. Sergi, vols comentar quelcom? A favor? Unanimitat. El punt número 7 és l'aprovació de modificació pressupostària d'inversions a la biblioteca municipal, que l'explica en Josep i David, no? O potser en David, no sé. Però tots els dos. Bé, a nivell de la biblioteca, per poder posar a punt tot l'equipament, ens hem anat trobant, doncs bé, ho hem anat comentant en diversos espais que s'estaven fent els passos que corresponien, però sobretot hi ha hagut una despesa importantíssima que ha sigut la de poder aconseguir que l'aire condicionat funcionés. Aquest aire condicionat s'ha pogut comprovar a través de Fujitsu, que no s'havia posat mai en marxa, no s'havia justificat a Fujitsu que aquest aire condicionat funcionava. Van venir els tècnics de Fujitsu a fer proves, es va agafar un professional, una empresa que es fes càrrec d'aquesta posta a punt i arrencada de l'aire condicionat. Ho dic sobretot això perquè de la partida de 15.000 euros que hem previst per a aquestes despeses, gairebé la meitat se l'emporta el tema de l'aire condicionat. Hi ha hagut altres despeses que es tindran en compte, com són temes de seguretat, fusteria. Hi havia tota la part de revistero que veureu que s'ha tingut que modificar tot. S'han hagut d'inclinar molt més els suports a les revistes i s'ha posat un suport a sota d'aquestes revistes inclinades on hi ha la revista del mes. A sota, aixecant, es pot tenir accés a totes les revistes de l'any. Això és una cosa que Biblioteques ens va dir que sí o sí es havia de fer. I és una de les parts també importants, puja tota la despesa en fusteria, poder arribar als 1.500 euros un cop tinguem totes les factures. Hi ha temes de seguretat també, en
posar cartells informatius, tot això s'ha dit que posar al dia i es anirà posant a continuació. També s'ha adquirit un suport per la pissarra digital. La pissarra digital ja es va comprar amb pressupost del 2015, però el suport de la pissarra no el teníem i també és una part important. Com aquestes són petites coses que faran que aquest equipament estigui a curt termini al 100% de les seves funcions. Bé, i aquestes inversions que pugen a 15.000 euros doncs els hem de treure d'alguna de les partides que ja teníem pressupostades. Llavors el que hem estimat oportú és treure 5.000 euros de la partida de subministraments elèctrics dels edificis i 10.000 euros de la partida de gasoil de la piscina. Bàsicament, en el tema del gasoil de la piscina i els subministraments elèctrics també, com que està fent un hivern fluix, a més el preu del petroli està continuant sent molt més baix del que hi sembla que durarà tot aquest any i probablement part de l'any que ve, doncs són partides que havíem pressupostat per prudència amb uns preus més elevats i que per tant no hi haurà problema en què poder continuar subministrant tot el gasoil i que potser encara quedarà un problema. Moltes gràcies. Voleu comentar? Sí. Nosaltres, el nostre grup, avui hem estat parlant també d'aquest punt i veiem que sí, que una biblioteca com la que tenim, vull dir, sempre hi haurà coses per fer. I sobretot ara aquest estiu que serà fort, em fa l'efecte que la part de dalt, que és allà on toquen més el sol, a l'estiu és un forn. També tindrà que buscar alguna solució per tal que els raigs penetrin tan a dins i no tinguin de fer un gasto d'energia envers els aires condicionats. Veiem molt bé que s'hagi fet això i també del modo que es porta perquè és un orgull pel poble tenir aquesta biblioteca. Sergi. Doncs votacions a favor per unanimitat. El punt número 8 és l'aprovació del conveni de cessió encomodat Fons documental de l'Ajuntament d'Anglès entre el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el Consell Comarcal de la Selva i l'Ajuntament d'Anglès. Aquí la Sandra ho explicarà, però bàsicament sí que ho vam tornar a parlar ahir amb ella de nou i inclús també amb l'arxiver municipal per assegurar-nos que tot el que desem en sessió al Consell Comarcal de la Selva pugui retornar a Anglès en el moment que a nosaltres ens interessi. El motiu d'això és que no tenim un espai adient per tota la documentació que hem generat i el fons que marxa no és fons històric, sinó només fons administratiu. És l'arxiu administratiu. Llavors, tot el que és històric, tot el que són donacions, tot això es queda aquí. Estem parlant de permisos d'obres, coses d'aquestes antigues. Com sabeu, per tenir els documents en bones condicions cal unes bones instal·lacions, unes determinades temperatures, humitats, en fi. Ara mateix el nostre arxiu està saturat i tant el tècnic d'arxiu com la Sandra coincideixen que els documents que marxen no són els més importants ni de bon tros per Anglès. Són documents administratius. No sé si vols afegir quelcom. Sobretot el més important, que tornen en el moment que nosaltres diem. Sí, en el conveni amb la Generalitat i l'arxiu comarcal, el Consell Comarcal, queda clar que si bé s'estableix que ho cedim, se cedeix en temps indefinit, quan vulgui l'Ajuntament pot retirar la documentació i en tot cas és això que no es tracta de sessions que siguin històriques o que hagin fet terceres persones a l'Ajuntament. Doncs bàsicament és aprovar aquest conveni i facultar en aquest cas a l'alcaldessa per la signatura i per continuar amb el procediment. Voleu comentar quelcom? Entenem que seria una custòdia dels documents menys importants a COSEP. Així seria una cosa pel poble. El que tenim al tanto és
Sí, hem pogut pensar en passar, que no hem d'adaptar, Nosaltres veiem correcte, Ah, no, conveni. Sí. Nosaltres també ho veiem correcte. D'acord. Doncs votacions a favor? Per unanimitat. El punt número 9 és la modificació de la plantilla i catàleg de llocs de treball per incloure jornada completa una plaça auxiliar de biblioteca d'acord amb els requeriments del Servei de Biblioteques, així com per incorporar rectificacions d'acord amb la Llei General de Pressupostos de l'Estat 2016. Ho explica David? Bé, doncs bàsicament és perquè per exigències de biblioteques, l'auxiliar de biblioteca que teníem fins ara en anglès, que continua treballant a la nova biblioteca, estava en una jornada parcial i passava en una jornada completa. Llavors és modificar el catàleg de llocs de treball en aquest sentit, o que aquí no té implicacions en el pressupost perquè hi havia també altres partides, altres llocs de treball que no s'estan comparant, per tant en el total de despeses de personal no es veurà modificat el cost per a l'Ajuntament. I aquestes altres rectificacions són rectificacions mínimes de cèntims que han de quadrar exactament i que utilitzant programes informàtics d'una manera a l'altra de l'altra i és perquè quadri exactament amb el que hi ha estem parlant d'un cèntim. No, ho havíem acceptat que aquesta noia, la Maria Vela, és una professional que pugui fer la jornada completa. Una altra cosa relacionada amb la biblioteca, no sé si estava pressupostant la neteja amb els pressupostos del 2016 de la biblioteca. Sí, en la partida de neteja la vam ampliar, considerant que hi hauria més metres fet de la biblioteca. Doncs, votacions? A favor? Unanimitat. El punt número 10 és la delegació a favor del Consell Comarcal de la Selva de la gestió tributària i recaptatòria de la taxa d'ocupació de la via pública de guals, bústies i caixers automàtics. Ho explica David. Bé, bàsicament són funcions que pràcticament ja estava aplicant el Consell Comarcal de la Selva, el que passa que no hi havia la delegació feta i a més forma part del que s'està duent a terme, del que hem dut a terme i que ja s'havia dut també prèviament per l'anterior equip de govern d'anar a les funcions de recaptació i de seguiment d'aquesta recaptació, de quan hi ha impagaments en el Consell Comarcal, donat que ells tenen una infraestructura preparada i nosaltres no tenim la infraestructura preparada ni el poble, sobretot quan hi ha problemes amb el poble. No, el nostre grup era correcte, perquè això ja es va començar amb aquesta passada legislatura d'anar tot el que sigui gent més ben preparada que nosaltres, millor, perquè inclús a l'hora de reclamacions i altres coses tinguin una millor comunicació. Quin cost ens tindrà això, aproximadament? Bé, el cost està sempre, és un 2%, una mica per sota del 2% de la recaptació. Bueno, fer el compte de la Leo. O sigui, ja estàvem fent aquesta recaptació, l'únic que no estava és delegada aquesta recaptació. La gestió en si es va donar que no estava, però ja la recaptava amb vocacions i tot. És un 2%, però estem igual. O sigui, efectes pràctics? No. Nosaltres votarem a favor. Bé, nosaltres tenim molts dubtes que això hagi de funcionar així. Estem recopilant informació, segurament algun dia demanarem per trobar-nos amb l'interventora perquè ens expliqui la seva part amb el regidor i de moment tot el que fa referència a aquest tema ningú tenim en contra. Molt bé, vots a favor? Vots en contra? I no hi ha abstenció. El següent punt és ratificar el decret per sol·licitar com a eina de treball l'Enotum. L'Enotum és un mòdul de notificació electrònica que té cost zero i que, com totes les eines de l'OOC, es facilita als ajuntaments per tal d'afavorir l'avanç de l'administració electrònica. En aquest sentit, quan notifiquem un ciutadà, ara s'envien correus amb aquell paper rosa que ha de venir retornat i en canvi
l'administració electrònica i l'ús de certificats digitals ens permet lliurar una notificació de manera totalment electrònica i prescindint també de correus. I és l'eina que hem demanat, el cost zero, repeteixo. Voleu preguntar quelcom? Molt bé, doncs votem. A favor? Unanimitat. El punt número 12 és donar compte de la sessió de la Junta Local de Seguretat i a tal efecte hem preparat un PowerPoint. Es va il·luminant el projector. Els assistents, la Junta va tenir lloc el dia 3 de febrer. Els assistents eren el cap de la regió policial de Girona, el cap de l'ABP Selva Interior, de Mossos, per entendre'ns, el sergent de la policia local d'Anglès, el capità cap de la Guàrdia Civil de Palamós, el sergent comandant de la Guàrdia Civil de Blanes, la secretària de l'Ajuntament d'Anglès, que va aixecar acta, el regidor de policia local i l'alcaldessa. L'ordre del dia, primer el sergent i els Mossos ens van donar informació dels serveis realitzats durant el 2015 amb gràfics i estadístiques. El segon punt va ser una anàlisi i valoració del 2015 per part seva. El tercer, parlar de com planificàvem el 2016 i com podíem millorar. I el quart, la cooperació amb Mossos d'Esquadra. Referent a les estadístiques, tenim que les infraccions penals han disminuït un 30%, que la resolució d'aquestes infraccions penals ha augmentat en un 3,43%, és a dir, que som una mica més eficaços en la resolució d'infraccions. Les detencions també han disminuït, de l'ordre d'un 31%. La majoria d'infraccions penals són contra el patrimoni, furts, robatoris, etc. Estem parlant d'un 68%. Un 20,9% de robatoris són amb força, és a dir, que forcen un pany per entrar, i hem tingut, per sort, un 0% de robatoris amb violència o intimidació. I la gràfica de dalt a la dreta mostra les detencions fetes per la policia local i pels Mossos d'Esquadra. La nostra policia ha fet un 15,4% de les detencions i els Mossos un 84,6%. Després també ens han parlat d'actuacions que fan per conscienciar els col·lectius sobre seguretat. En aquest cas, amb els joves, han fet diverses xerrades sobre internet, xarxes socials, consells de seguretat, prevenció, etc. I a mares i pares també. Estem parlant d'unes 20 presentacions i que s'ha arribat a unes 589 persones en total. La intervenció del comandant de la Guàrdia Civil de Blanes, així per destacar el més important que va dir, que ells tenien un àmbit competencial a nivell administratiu, fiscal, d'impostos especials, estrangeria, protecció de la naturalesa i del medi ambient. Es centraven en aquests punts. I que l'any passat, més ben dit, des de l'última Junta Local de Seguretat, havien fet 21 actuacions amb resultat satisfactori. La intervenció del cap de la regió policial de Girona és que el ràtio de delictes contra el patrimoni és molt baix i que el titular podria ser Anglès és una ciutat segura. Les conclusions, que la coordinació de la policia local, Mossos i Guàrdia Civil està funcionant molt bé, la conclusió de tots, els caps de seguretat. Que això es tradueix en la disminució de delictes i augment de l'eficàcia i que Anglès té un ràtio més baix de delictes per habitant que les poblacions veïnes gràcies a la presència de la policia local. Això seria el resum. No sé si en Josep vol afegir alguna cosa. Hi havia un petit punt que vam comentar, sense que posa l'ordre del dia, a nivell de seguretat, tot el tema de les franges perimetrals que l'hem destinat a l'ADF, a fi que facin un treball de veure si realment estem complint amb aquestes franges perimetrals, degut a que amb l'hivern que estem tenint, els boscos ja estan en una situació d'estrès a nivell d'humitat i de possibilitats d'haver un incendi que és molt important i per tant es farà una comprovació en aquest nivell.
Per altra banda, també es farà un estudi amb l'ADF sobre la qualificació dels camins. Aquesta qualificació de camins s'han de catalogar tots els camins que tenim en el municipi, s'han de catalogar segons una catalogació de R1, R2, R3, depenent de la quantitat de vehicles que hi poden anar, i això l'ADF ens ha dit ja que ens ho farà. Penso que és una part important a tenir en compte i que tots els veïns tinguin també en compte, sobretot els que són perifèrics i que donen o collinden amb el bosc, que tinguin previst que hi ha d'haver-hi aquesta franja de neteja, que no hi pot haver-hi arbustos ni llenya que pugui ser motiu d'incendi. Voleu comentar? No. O preguntar? No, que vull dir que amb aquesta tasca que tenim una bona policia, que s'ha fet sempre una bona porta per la policia. Fruit d'això va ser que aquell grup de delinqüents que es van agafar fa 2 anys, que tenien la seu carrer Trias a 33 i no es podien treure perquè eren ocupes, i a partir de que aquesta gent està dins la presó es nota molt la decadència dels robos. Com que es tractava de donar compte, no cal votar. Passem al punt següent, que també és donar compte de l'informe d'intervenció d'avaluació del compliment d'objectius de la Llei Orgànica 2/2012 respecte al seguiment del quart trimestre del pressupost 2015 amb motiu de la seva revisió al Ministeri d'Hisenda. La Leo? Leo, te cedim la paraula. Tan sols donar compte, perquè sabem que cada 3 mesos anem donant compte de com anem executant el pressupost. Aquest és el quart trimestre de l'any passat, que vol dir que és una prèvia a la liquidació que tindrem aviat. I bé, complim amb el principi d'estabilitat pressupostària, que és el que ens demana. Tenim superàvit. El punt següent també ens l'has informat, no? També cada 3 mesos també hem de fer seguiment d'aquest pla d'ajuts que va vinculat als crèdits que tenim de proveïdors de 2012 i 2013 i anem valorant com es van executant les previsions i amb això informem. I el punt següent també, que és els informes trimestrals, no? Sí, ja és això. No, aquest és el període de pagament. El període de pagament, que com sempre estarem obligats a donar 2 ratis. Un, el que es diu el període mitjà de pagament, que ens surt 4,97 dies, això es compta després de 30 dies que entra la factura, que és el termini que tenim per comptabilitzar-la, això vol dir que la comptabilitzem abans, i llavors ens paguem a 5 dies, després dels 30, per tant seria una mitjana d'uns 35. I després hi ha un altre ràdio que també ens oblidem de treure, que és el període mitjà de pagament, que té en compte totes les factures que hi ha en l'Ajuntament des del moment que entren del registre, inclús alguna antiga que hi hagi endarrerida perquè hi hagi algun problema. I aquí tenim vol dir 41,20 dies, quan la llei ens permetria arribar a 60, o sigui, i l'altre que han dit 5, 30 ens permet. Per tant, vol dir que anem bé. El regidor podrà explicar un poc. Des de ja fa temps, l'anterior legislatura, un cop ja s'havia pogut posar, s'ha anat podent posar al dia la tresoreria, que no l'endeutament, que continua sent molt important, s'estan complint amb els períodes de pagament i per tant ens estem situant en el nivell dels ajuntaments a nivell de Catalunya. El punt número 16 és la moció presentada per la CUP i que a l'última sessió va restar sobre la taula. Era la moció de suport a la resolució 1/10 del Parlament de Catalunya. La Sandra ens va ampliar el seu informe, ara ho dirà. No sé si vols explicar una mica el sentit del teu informe, o no cal. Ja ho teniu tots. En principi, tots ens ho hem llegit. Sí, bàsicament això. Que amb la sentència del Tribunal Constitucional l'informe és desfavorable perquè en base a aquesta sentència
ja us puc donar l'informe de les conseqüències que pot tenir i que els altres ajuntaments com a Sant Cugat del Vallès no es va arxivar, però bàsicament perquè encara no hi havia la sentència del Tribunal Constitucional que anul·lava aquesta moció i ara sí que hi és. Nosaltres en principi entenem que en el moment de constituir-se aquest Ajuntament ens van posar a disposició del Parlament de Catalunya pel que fes falta en el procés i moralment hem de donar suport a aquesta moció i per tant votarem a favor. Sí, com ja he dit amb l'AMI, el nostre grup és un grup polític, avui a la tarda hem discutit aquesta moció i amb els companys havíem dit en primer terme l'abstenció, però després hem rebut més tard l'informe de la secretària on ella diu que això és desfavorable, vull dir que no és legal. Jo he vist això, l'he trucat, no m'ha agafat el telèfon, però aquí abans d'entrar he parlat amb ella i nosaltres ens volem abstenir. I si ens absteniu doncs seria com votar a favor de la proposta. Dic, nosaltres no volem votar la proposta, si no voteu la proposta també és el mateix que si votéssiu a favor de la proposta. I com que nosaltres no tenim cap tipus d'empar jurídic i com que veiem que jurídicament ens el podem endollar, doncs votarem en contra a passar nostre d'aquesta proposta. La nostra intenció seria votar abstenció, però en vistes a l'informe de la secretària creiem que el millor per nosaltres, que no som cap partit polític, és votar en contra, així no anem contra la llei, la llei de paper, la llei moral. Nosaltres hi votarem a favor com a grup que presentem la moció. Ja ho vam explicar l'altre cop que creiem que era necessari donar suport al Parlament i, com ja ha dit l'alcaldessa, estem pel que el Parlament necessita. Com a Anglès 2015 entenem que el que ens vam comprometre com a partit polític quan ens vam presentar a l'Ajuntament, aquest refermament per la independència i per fer el que estigui a les nostres mans per aconseguir-la, entra dintre del nostre programa, per tant, hi votarem a favor també. Vots a favor? Abstencions? I en contra? El punt número 17 és la moció en contra dels disruptors endocrins que ens explica la Marta. Si us sembla, primer explicarem una mica què és això, què són els disruptors endocrins, perquè és un tema que segurament no és massa conegut. Els disruptors endocrins són unes substàncies químiques que estan presents en diferents materials i productes de la nostra vida quotidiana i el que fan és alterar les funcions del sistema endocrí. Aquestes substàncies químiques, si estan en contacte durant les primeres etapes de la vida, poden ocasionar danys irreversibles que es manifesten més endavant al llarg de la vida. La comunitat científica està preocupada perquè s'ha vist que són la causa de diferents malalties greus, com per exemple diferents tipus de càncer, malalties de tipus metabòlic, trastorn del sistema immunològic, etc. Aquests disruptors endocrins els podem trobar en materials com per exemple a les llaunes de conserva forrades de plàstic, en envasos i utensilis de cuina que són elaborats amb policarbonat, en el paper tèrmic d'etiquets de compra, en determinats conservants utilitzats en productes cosmètics, de bellesa, colònies, higiene personal, en sabons, detergents, desodorants, en articles de consum i joguines, en cremes solars, en fungicides, insecticides, herbicides, desinfectants, pintures, vernissos, coles, tintes, laques i productes de neteja. Per tant, són un tipus de substància que són, com veieu, molt present en el nostre dia a dia. Llavors,
El que es proposa en el ple és sol·licitar al Centre de Recerca en Epidemiologia Ambiental de la Generalitat de Catalunya i a DipSalut com a organisme de salut pública de la Diputació de Girona que ens doni recomanacions, que ens assessori sobre quins productes hem d'evitar comprar justament perquè no estem sotmesos a aquests disruptors endocrins. I també sol·licitar-nos que ens elaborin díptics per informar a la població. En segon lloc, es proposa fer un estudi de prevenció de riscos a fi que el personal de l'Ajuntament anglès no utilitzi productes que puguin actuar com a disruptors endocrins. En tercer lloc, una vegada identificats els productes que actuen com a disruptors endocrins, es proposa adoptar les següents mesures. Prohibir els materials i productes que contenen disruptors endocrins en contacte amb aliments i en articles i productes d'ús infantil per a la nostra llar d'infants, fomentar el consum d'aliments amb baixa presència de contaminants a la llar d'infants i al centre de dia i evitar l'ús de plaguicides en espais públics. També es proposa sol·licitar al Parlament de Catalunya, al legislador espanyol, a la Comissió Europea, al Parlament Europeu i al Consell Europeu que es comprometin amb la protecció de la salut i el medi ambient i que legislin en matèria de disruptors endocrins. També es proposa comunicar aquests acords a les entitats municipalistes per tal que es pugui fer extensiu a altres municipis i que puguin fer mocions similars. I per últim, comunicar aquest acord als mitjans de comunicació perquè se'n facin ressò. Sí. Nosaltres creiem que és una moció del tot positiva i que per tirar-la endavant caldrà un esforç per part de tots. Tots aquí els directrius europeus fent menció especial a la situació del poble. Dic situació del poble perquè ens travessen recs i rieres i la més perjudicial, que crec que és la Riera d'Osó, per la part contaminant que pot arrastrar encara de les mines. També seria bo demanar al Departament de Sanitat a veure si el núvol tòxic de Chernobyl, a veure quina influència va tenir sobre la nostra zona per tal de tenir una prevenció més acurada. Les xarxes socials, concretament les webs, ja ens diuen els aliments que consumim i els seus productes i la forma que aquests poden entrar dins nostre amb maleïts, és a dir, quan hi ha hagut un pesticida dolent o qualsevol altre element que hagi ocasionat la maduresa de l'element i hagi entrat entre nosaltres. A molts de llocs, que deia després, els microones i així, doncs ja estan prohibint l'escalfament de menjar per la mena de microones, no és el cas, suposo, de la llar d'infants, però si és el cas de molts instituts, com amb la jornada intensiva, doncs es van calentar els tàpers, els microones amb plàstics que són els adients i així. Això serà una feina que caldrà valorar-la molt i sobretot caldrà tenir presència dels nostres tècnics municipals per tal que aquests s'adrecin a totes les associacions del poble, tant la gent de l'esport, perquè també amb el material, amb la vestimenta del material esportiu, també inconscientment, a través de les somos i així, molts d'aquests disruptors endocrins poden entrar a través de la suor i del material que està composat de les prendes esportives. També seria important a la gent que fa teatre, la gent que fa tremoll, la gent que fa carnestoltes, la cavalcata de Reis, que els elements que fan servir pel maquillatge també tinguessin cura del prospecte, a veure fins a quin punt ens pot afectar. I el que deia després també en la llar d'infants, caldrà tenir cura també dels elements que potencien els disjuntors endocrins, com poden ser les ones electromagnètiques, fruit dels ordinadors, fruit de les xarxes informàtiques, fruit de les lluminàries elèctriques. I també el que s'ha vist, ho dic perquè tinc companys que estan treballant a un nivell una mica més acurat, del subsol dels llocs on estan instal·lats els centres, sobretot els educatius i els centres sanitaris. Faig referència a això perquè nosaltres al centre de dia, aquell temps es va fer la fosa sèptica sota del mateix centre de dia. I a la llarga això pot ser també un focus
que potencia els sistemes disruptors endocrins. Jo crec que la regidora tindrà molta feina i no dubti que si nosaltres des del nostre grup podem ajudar-la en qualsevol cosa, doncs estarem molt a disposició. Nosaltres votarem a favor de la proposta. Vots a favor? Unanimitat. El consegüent és la moció sobre la nova organització del transport sanitari. Aquesta moció ens va entrar en poc temps i tenim un dubte. En ella s'assegura que s'han substituït ambulàncies amb possibilitat de transportar i tractar persones malaltes en itinerari amb una plantilla completa de metge, infermera i tècnic. I això s'ha substituït per vehicles d'intervenció ràpida, amb només metge i tècnic. Aquesta moció és la mateixa que ha aprovat la Diputació de Girona, ha estat contrastada i és així, perquè la informació que ens va arribar als alcaldes quan vam anar a parlar amb la direcció del SEM era una altra. Per això el dubte. És correcte això? Sí, aquí a Anglès al Lluís tenim una ambulància 24 hores al dia, no? I ens l'han canviat per un vehicle, que ja ho vam comentar-ho, que és per arribar i fer actuacions, però que si se t'han d'endur haurà de vindre una ambulància igualment. Sí. El que passa que, segons sabíem, aquí hi havia una ambulància amb 2 tècnics, no hi havia metge. Hi ha el metge al CAP, però si el CAP està tancat, l'ambulància resulta que tenia 2 tècnics. I el VIR ve amb metge i tècnic. Llavors, estem d'acord amb tot la resta que diu, el que passa que tenim una mica de reticència a aprovar una moció dient alguna cosa que no és 100% cert, simplement. Si és la mateixa que ha aprovat la Diputació, suposo que ja s'ho haurà mirat, però ens desquadrava aquesta informació, diguéssim, no res més. L'altre sí que estem d'acord que el servei s'ha vist mermat, que hi ha hagut moltes queixes de la gent, tot això sí. Simplement era aquest aclarament. Sí, en principi és la bona. En principi és la bona i entenem que és una informació contrastada que va estar treballant amb la gent de sanitat de la CUP, que molts són metges i infermeres i ens comentaven, per exemple, un dels problemes d'aquests vehicles que hi haurà és que si el metge no s'atreveix a punxar, fins que no arribi l'infermera no es podrà punxar res, que també és una problemàtica. No sé, la Montse treballa al CAP, potser ens pot dir alguna cosa. Amb la línia que mentre tu has tret és el que jo tenia entès. Vull dir que jo també, com ho vaig estar llegint quan em van rebre, doncs a mi em va cridar una mica l'atenció. Això, que només es traslladés només, diguéssim, un tècnic i un metge, que no hi hagués un professional d'infermeria. A mi també em va quedar una mica de dubte. Llavors, per qüestions de feina i coses d'allà no he pogut comentar-ho. Però vull dir, sí que era una cosa que potser ho vau dir vosaltres i he dit, jo això no ho he entès així. Per almenys quan també l'Àstic fa referència a això tal com es van presentar amb ells, com ells ho van presentar el nou canvi, jo no ho vaig entendre tal com es va escriure. Perquè llavors l'infermera en quin altre vehicle aniria. Per exemple, el que em comentaven era que al Vall d'Empordà el que havien fet era posar 2 vehicles, un anava al metge i l'altre anava a l'infermera. Hi havia 2 vehicles que comptaven per 2, però si el servei era la meitat. Estem parlant de Baix Empordà, a mi m'ha cridat l'atenció. Vull dir que serà si et sembla, perquè tota la resta estem d'acord, no sé com ho veuen els companys, que jo he demanat a la Diputació que em passin el text, que ells han aprovat tots els grups, que puguem assegurar-nos d'aquesta informació, però no ho posposem, a tenir les coses clares. Jo suposo que
ja ho fem en fi de bé tot. Sí, sí. Com la resta de coses sí que és cert, que hi ha moltes queixes del funcionament. Però si més no, que si enviem una moció i la traslladem, que no hi hagi un error que digui ostres, no, que això que heu posat està malament, que digui que estigui 100% correcte. Si no ens volta moció de comissió, que no la tenim sobre la taula. Si hagués arribat això un pèl abans, poder sí que hauríem aconseguit la informació. És qüestió de temps. Fem una còpia. Què fem? Si posposem? Jo crec que sí. No sé. Al final ho votareu com l'altre cop, vull dir, si tots creieu que s'ha proposat. És probable. Voteu que queda sobre la taula? Queda sobre la taula. El proper comanari. Sergi, tu què votes? No, jo voto en contra. El 19 és la pròrroga del conveni de col·laboració per la prestació del servei de centre de dia. Bé, per tal d'anar mantinguent les 15 places públiques del centre de dia, doncs cada any s'ha de fer la sol·licitud de pròrroga del conveni amb la Direcció General de Protecció Social, del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat. I això ha de passar, doncs s'ha d'aprovar en el ple. En tot cas, ara aprovaríem la sol·licitud per l'any 2017. A favor? Unanimitat. El punt número 20 és donar compte de la modificació de crèdit 4/2016 de Can Selga, que ens explica en David i en Toni. Bueno, en aquesta modificació el que proposem és per tal d'arranjar que hi ha una tuberia que baixa del barri de Can Serra i que escompa aigua allà on no pertoca, per tal d'arranjar aquesta tuberia i arranjar la resta de tros perquè això no es reprodueixi. I llavors també hi ha la tuberia de l'aigua que ve del carrer de Berneda, que la que ve de Can Serra emboca cap al carrer Berneda, doncs és fer un altre tubo nou perquè tot el de Can Serra vagi directament un redireccionament d'aquesta aigua vagi cap al carrer de Girona i així ja baixi directament i no saturem tant, en aquest cas, l'aigua que ve de les aigües properes que ve del carrer de Berneda i que per tant després quan hi ha episodis de pluges fortes condicionen a tot aquell barri que puguin sortir o puguin haver-hi més aigua del compte. No ho soluciona per complet, però com a mínim és un pas cap endavant i ja aboquem cap al carrer de Girona i això ja va cap a direcció cap a la depuradora i ens n'és pel propi pantà. Llavors, per fer això, per fer una inversió, aquest clavegram de 30.506 euros, que no està en pressupost, i el que proposem és posar aquesta partida d'inversió i restar-la dels capítols de l'anomenat públic, 10.506 euros, perquè un cop feta l'avaluació aquí també podem ajustar altra volta el tema de l'enllumenat, també indirectament acaba sent conseqüència també del preu del petroli i del preu de l'energia, i després restar dos capítols d'interessos, un d'interessos de préstecs a llarg termini, 12.000 euros, i un altre d'interessos als préstecs amb l'Institut Català de Finances, que no deixen de ser préstecs també a llarg termini, amb 8.000 euros, perquè d'alguna manera ens havíem curat una mica amb salut a l'hora de fer el pressupost i tenir algun marge de foc de part si hi ha incidències que al llarg de l'any acaben havent-hi. Llavors és recordar-ho, posar els diners en aquesta inversió del clavegram de Can Selga, com hem anat així, i restar de l'enllumenat públic i dels interessos de llarg termini. Sí, amb la proposta que es presenta avui al ple hem vist que hi ha un informe de
deficiències, no? Aquest és el carrer d'escoles, connectar-ho amb el que fa referència al carrer de la Rulla. Nosaltres veiem bé aquesta actuació, ja que en un POU del 2007 hi havia 300.000 euros per arreglar tot el que és carrer Berneda i així, però com que l'Ajuntament no podia fer front a aquests diners, i en aquella època, si no feies front, podies destinar aquests diners a rebaixar el deute, doncs nosaltres veiem bé l'actuació que es porta a terme. També seria bo que tinguéssim present que hi ha molts carrers, un d'aquests és el carrer, aquest que estem parlant, el carrer de Berneda, quan portes èpoques de pluja, doncs el conducte o el col·lector de recollida entra en positiu, és a dir, va entrar l'aigua dintre les cases. Vull dir que si en el transcurs d'aquesta legislatura es pogués solventar aquestes deficiències, concretament aquest carrer de la Berneda seria una bona operació. Que cosa és una malaltia endèmica, no és culpa de vosaltres ni de nosaltres, ni és culpa de tots els que hem estat al Ajuntament aquest any de no tenir prioritats en aquest tipus de coses. Recollint aquesta aportació, que evidentment és benvinguda, dir-vos que una de les tasques que primer volem desenvolupar és fer un mapa de com està la situació en tot el nivell d'aigües, perquè com bé dius és una situació endèmica de fa molts anys, d'una manca de manteniment i una manca d'aportació d'infraestructura nova important de fa molts anys, i que per tant primer hem de tenir un mapa una mica de saber quins són els punts de més risc, de menys risc, i quines són, al final, dic pels tècnics, segurament quins són els punts on de primer atacar. S'haurà d'anar fent progressivament perquè... Porta de diners per anar fent coses d'aquestes. Exacte, s'haurà d'anar fent progressivament. Per desgràcia, hi ha molts de punts. Nosaltres votarem a favor de la proposta. Vots a favor? Unanimitat. El següent punt és la modificació pressupostària 5/2016, contractació de recollida de gossos. Bé, de fet nosaltres ja tenim un servei que ens el presta el Consell Comarcal de la Selva, que inclou que ens vingui la gossera de Tossa, el centre d'acollida d'animals de la Selva, a buscar els gossos, però resulta que venen de dilluns a divendres de 9 a 2 de la tarda. Llavors, fora d'aquest horari ens han de quedar els gossos aquí en Gles. I de vegades passa que el divendres a la tarda hi ha més d'un gos. I concretament ens ha passat no fa gaire. Per al benestar animal no tenim un lloc especial amb les garanties de confort animal que tocaria. Hauríem de fer una inversió que costaria diners si volem fer-ho. És a dir, compra de gàbies, que estiguin a sopluig, que no es mullin, a banda del temps que dediquen, en aquest cas, els agents a alimentar, donar aigua, treure'l una mica i deixant de banda, a més també, que la policia local no té entre les seves funcions l'anar a recollir els gossos, que ho fan molt amablement igualment, però que no ho hem mirat, Josep ho hem provat i no estan en les seves funcions. Per tant, a la vista de tot això, buscàvem quina solució seria la més adient. I hi ha dues empreses que ofereixen el servei complementari al Consell Comarcal. Ara bé, aquest servei té un cost i el que ens plantegem és que en lloc de que tot el poble d'Anglès inverteixi en instal·lacions, que serien tots que ho pagarien, doncs que qui se li ha escapat el gos o l'ha deixat anar, doncs que sigui ell que pagui aquest cost. No sé si hi ha alguna pregunta. I bàsicament és la modificació pressupostària, ho ha explicat David, però és per obrir partida. Bàsicament és per obrir la partida per l'aplicació d'aquest servei, per aquesta despesa. Amb el capítol de recollida d'animals ja teníem un pressupost folgat de 8.000 euros. La partida del que us he comentat, que de moment l'hem de mantenir, el Consell Comarcal de la Selva puja a uns 3.600 euros a l'any, per tant ens queda marge, per tant estaríem d'aquesta partida de recollida d'animals que posaríem en aquest tema de contracte d'animals i posaríem 2.000 euros en previsió d'un nombre d'animals que es podrien acabar recollint de l'any. Tenim que tenir una empresa que faria això, no? I que la gent no s'hauria que portar cap infraestructura. No ho veiem correcte. Vots a favor? Unanimitat.
l'aprovació inicial del punt 23, assumptes urgents, no n'hi ha, no? S'ha fet? On hi ha? Falta el punt 22 de l'ordenança. Me l'he saltat, així, va. Aprovació inicial de l'ordenança de recollida de gossos. Aquesta ordenança bàsicament és el que us explicava abans l'Astrid, aquest servei té un cost, aquest cost són 90 euros més IVA, per tant és repercutir aquest cost a qui realment se li hagi escapat el gos o l'hagi abandonat, en el cas de que l'hagi abandonat. El mateix cost que li costa a l'Ajuntament es repercutirà en la persona que hagi tingut el problema domèstic. No hi havia problema de si hi ha un gos que no hi ha, no? Exacte, aquest queda a l'ocell. Haurem d'esbrinar i si no... Dins d'aquests 90 euros que cobrarà, que es repercutirà, ja inclou el menjar i també assistència veterinària en cas que ho necessiti l'animal. I està tot inclús. Doncs vots a favor? Unanimitat? El segon punt, assumptes urgents, que no sé si no n'hi ha. No n'hi ha, no? Assumptes urgents? No, doncs passem al de pregs i preguntes. Bé, nosaltres no teníem massa coses a preguntar. Volíem preguntar pel punt d'informació juvenil si ara que hi havia tècnica de joventut nova, si que faria un nou impuls, si hi hauria alguna cosa sobre la terra. Gràcies. Posar en marxa el punt d'informació juvenil és una de les prioritats que tenim en la nova tècnica. Ara, quan acabi de fer el pla local, que és el primer pas que per poder demanar subvencions i per poder demanar activitats s'ha de fer, s'ha de reunir amb bastants professionals que tenen relació amb els joves. Aquest matí precisament ens hem trobat, perquè ja ha acabat més o menys totes les trobades i ara començarà a fer el pla local i el següent pas, que a més a més està molt interessada, és en el tema de tornar a obrir el punt d'informació, l'espai que hi ha al Lorés, a veure si es pot començar a posar en marxa i hem de tirar per aquí. Quan acabi el pla local serà la primera cosa que treballarà, perquè a més és el primer que em va preguntar: a que d'Inglés hi ha un espai allà sobre el Lorés per fer activitats pel jove? Sí. Com es fa? Va, hem de tirar endavant. Bueno, jo volia preguntar 4 preguntes que m'han fet a mi al carrer, no les he tingut contestar. I una era, perquè m'han dit que s'estan traient les fonts del poble. Dic, ostres, dic, ara sí que... Diu que algunes fonts s'estan traient. Una me van dir que era la carretera Rosó, una altra era la plaça Santa Magdalena i una altra aquí al Vial. La veritat que no... Aviam, la font d'Osó s'ha tret perquè no funcionava i no tenia cap utilitat, igual que els bancs que estaven tots trencats, però més que n'hi hagi hagut de bon estat que dos des de fa molt de temps que estan trencats. Això, aquesta font. La font de Santa Magdalena, nosaltres l'equip de govern estem buscant de fer un estalvi de consum d'aigua al nostre poble. I llavors, amb la informació de Qualia, que ens diu els consums que hi ha, vam trobar que a la font de la Santa Magdalena hi havia un consum elevadíssim. I llavors, és degut a la manipulació de l'aixeta, que al cap de la brigada, el color que ve, i al cap de 2 dies està mal posat. I seguia vessant i vessant i vessant. La solució, com que a 30 metres hi ha una altra font i no té cap mena de problema, hem decidit treure aquesta font perquè així no tenim pèrdues i consum pel poble inútil. I llavors el servei està garantit i no hi ha cap mena de problema. També està previst substituir les fonts que estan en un mal estat al cementiri i que també tenen pèrdues al cementiri. Llavors, actualment estem reduint un 35% del consum d'aigua del poble gràcies a aquestes actuacions. Després, l'altre dia,
per sort, per desgràcia, de anar a passejar cada dia, vaig anar cap a la carretera d'Osó a caminar i em vaig trobar una dona i em diu, tu que estàs a l'Ajuntament, saps alguna d'aquestes, no sé, per anar, hi ha unes barraques allà, allà hi ha de tot. Diu, tu saps si hi ha algú aquí? Dic, ostres, jo sàpiga, no, fa temps que hi són. Diu, saps si són legals? No sé. Dic, jo ja t'ho preguntaré com que estic. Dic, però no sé, saps quin és que avui no... Sí, perfectament, perquè fa més de 5 anys que es fan. Sí, és que fan temps, però no ho he dit. Avui, exactament avui, hem vingut als rurals, hem parlat d'aquest tema, i també jo fa temps, abans d'entrar a l'equip de govern, havia parlat amb la policia municipal i amb aquesta gent, segons la policia municipal, ja amb l'antic equip de govern, ja se'ls va proposar sortir d'allà, però que no van voler, i llavors es tracta de que ara els rurals faran una actuació, aniran a parlar amb ells i està previst. Ho estem vigilant. Després, aquesta és meva, Aquesta serà bona. No, les tanques de carrer de la Fàbrica es van posar perquè hi havia perill. No? I ara s'han tornat a treure. Ara ja... Què vol dir que no? Les tanques del carrer de la Fàbrica es van posar perquè vosaltres mateixos vau dir que hi havia un perill, etc. Nosaltres el que vam fer va ser parlar amb els tècnics, com és evident. Els tècnics ens van dir que no hi havia perill, que en tot cas si ell es contrava es contraria cap a dintre, per tant no hi havia perill cap a l'exterior. De totes maneres, per precaució les vam deixar un període de temps i també vam estar mirant fotos antigues en el Google, a través del Google Earth, pots veure el Google Maps, pots veure el StreetMap, es poden veure les fotos que són de fa 2 o 3 anys i les fotos actuals, llavors mirant vam veure que realment no hi havia cap teula allà. Per tant, un cop dit als tècnics, un cop averiguat que sembla que no falta cap teula, a partir d'aquí s'ha tret això. De fet, no fa gaires dies a la plaça Pau Casals, la plaça on vius tu, Pere, en aquella plaça, i per un edifici nou va caure un tros de teulada i clar, fer una ballada del poble és impossible. També era un episodi molt fort de vent, s'ha anunciat a través del temps, el Meteorcat i tot això, que hi hauria episodis forts de vent, la ballada del poble no podem. De totes maneres, evidentment, si els tècnics no haguessin dit que allà no hi havia perill, perquè en tot cas, per el tipus d'edifici que està fet, tot es fondre cap a dintre i a més després de fer diferents comprovacions i deixar un temps prudencial i veure que no ha caigut res en aquell temps, l'únic que ha caigut és una mica de runa de les parets que estan a mig metre o un metre d'alçada, perquè és del... però no és perquè caigui l'edifici, sinó perquè és del degradat de l'edifici, doncs no hi ha res. I ara l'últim, m'agradaria saber, per pujar al carrer de les escoles, com està el tema? Es farà per pujar de pujada, un sentit de pujada, un altre de baixada, o això no... Com està el tema? No, és un tema que estem estudiant. Primer de tot, el que hem de concluir són les obres que hi ha pendents a Can Selga, que això és el que més ens urgeix, i un cop tinguem acabades les obres de Can Selga, o abans d'acabar les obres, doncs elaborar un plànic de com farem les direccions de... No, jo t'ho dic perquè molta gent està preocupada. Vam dir a la gent que faríem una consulta, però porta feina... Tampoc ens ha vingut a venir ningú a dir què de la consulta, perquè sembla que els hi va bé tant com està. Si podem fer una consulta, si més no, per conèixer el que pensa la gent, i això és important. No, nosaltres hem dit... El que passa que cal feina, no? S'ha de fer un debat, s'ha d'informar bé la gent, s'ha de... Sí, jo només és per veure com està. I acabar. Ja està. Jo volia fer una pregunta a en Pere Espinet. A nivell del Carnaval, les comparses que van participar
em van comentar que se'ls havia trucat, que se'ls havia dit si eren conscients que si hi havia algun accident, si hi havia algun problema o si passava qualsevol cosa, que la responsabilitat l'assumien ells personalment. Jo només volia preguntar si aquesta mateixa afirmació o aquesta exposició se'ls va fer l'any passat quan van fer el carnaval de l'any passat. No. I per què s'ha fet aquest any? Ells em van ensenyar la documentació de l'Ajuntament on deien que tots els elements mecànics tenien que tenir la seva seguretat. Com que molts elements mecànics són remolcs que molts abandonats tenen per cap i diu bé. I deia que aneu tant amb això perquè per aquí us el podeu carregar. No obstant, és el municipal, el sergent o que us liderarà la carrossa. Això us hi vaig dir. L'any passat es va fer el mateix? I per quin motiu? No eren les mateixes carrosses o llavors complien? Poder fer malament. L'any passat no vam dir res a ningú. Aquest any van venir gent que feia la cabalgata amb el bull, els ho va enviar a l'Ajuntament. I jo els vaig dir el comentari, això va així, així i així. Si passa alguna cosa, els responsables són vosaltres. Però no obstant això, el que té que donar a l'hora de sí és el sergent del municipal. Tal com ho deia el paper que vam enviar. Nosaltres vam enviar mai el paper d'aquest tipus, com van a Santa Colòmbia de quilòmetres. És que penso que és obligació de l'Ajuntament enviar aquesta informació per simplement... Vau verificar els carros vosaltres? Bé, nosaltres el que vam fer va ser informar del que s'havia de fer. El fet de no informar no eximeix de complir la llei. Són carros, vull dir, jo en tinc d'aquests que amb el terminal a l'institut i no estan legalitzats perquè són carretons que ja estan fora de normativa. El problema que el podem trobar, deia que l'Antoni, sempre repetíem, eren molts cotxes dels Reis. Tant tu com en Jaume sempre repetíem per si per mala sort un d'aquests cotxes fot mal a algú i ens l'hem carregat tots. I per això jo volia fer una proposta que la penso presentar al proper ple de Boli Centres Vius, dient que fer una partida per comprar remolcs o Reis, remolcs normalitzats. Perquè la gent ho fa amb bona fe i per mala llet passa qualsevol cosa i ja està. Llavors hi haurem de ser-hi tots pel tros si passa alguna cosa. Sí, per això és un petit constant. Antoni, que era el més patient i més quan a la mainada es fot cap a sota de les rodes i vam passar el que va passar, jo vaig fer un sota. És un petit constant. Bé, llavors ja fa cap al 15 de febrer va sortir en el diari de Girona que Anglès estava infestat de rates. Jo voldria saber si teniu a veure alguna cosa amb aquesta notícia. Jo vaig dir a la regidora que hi havia rates tant era la que era a la plaça Catalunya i al carrer Puigvell, inclús a la caseta del camp de futbol. I vaig dir que posés en contacte amb el Puigvell. I no n'he posat entrat enlloc. Home, no diem pas això. Home, sembla que ho diguis així. No, jo el que dic és que es publica en el diari de Girona Anglès infectat de rates una setmana abans que vingui el president de la Generalitat. Jo no vaig pas posar a fer aquesta declaració. Jo vaig veure allà que havíem parlat amb aquesta gent de l'equip de govern. Així de clar. Molt bé. 4 dies abans va sortir a La Vanguardia, aquest cop sí, amb el nom de Pere Espinet, que els recs de la Verneda i així estaven molt bruts. Venim d'un episodi de més de 3 mesos que no hi ha pluges i per tant el que normalment neteja els recs són les pluges que passen. Veníem d'un episodi, a més, quan va sortir el del diari de Girona, que havia fet durant 3-4 dies un vent important, amb el qual tots els papers a la brossa havien anat a parar en el riu. No sé si es veu que a nivell de l'ACA s'ha de demanar autorització per la neteja dels recs. Per tant, es havia demanat autorització. Jo l'única cosa que volia fer notar és que netejar aquell espai de rec em va costar 7 minuts. I jo entenc que per publicar-ho, escampar la merda a nivell de tots els mitjans de publicitat, es triga molt més que 7 minuts. I si s'estima el poble, el que es pot fer és, si es troba alguna cosa que està bruta, netejar-la. Recordo en el seu moment, l'any 2011, quan vaig sortir amb la iaia d'Anglès, vaig publicar tota una sèrie de fotografies d'espais que estaven bruts a dintre de l'Ajuntament. I juntament amb la fotografia que estava brut, es publicava la fotografia que es havia netejat. Llavors això va servir perquè molts butlletins a partir de llavors van sortir sempre amb la fotografia del que estava brut i del que es havia netejat. Jo entenc que si voleu publicar
que el poble d'Anglès està brut i us l'estimeu, feu alguna cosa també per netejar-lo. Nosaltres farem el que ens correspongui, que és la nostra obligació. Què vol dir, senyor Casadellà, que jo vaig posar la mena del riu? I jo dic que li va posar el vent. No sembla que no posi bé. I jo dic que li va posar el vent. Tens que estar molt centrat en la provisió. He dit que la va posar el vent. Jo vostè m'ha posat a mi. No us he posat. No, està gravat, per tant, si us he posat... Jo entenc això. I el seguiment el vigilem fent constantment com hem fet fins ara. Molt. Tant si li agrada com si no li agrada. No, m'encanta que ens digueu contestar brut perquè ho podem netejar. Jo sempre escric una carta a l'altre regidor, jo el corresponent abans de tot. Cap més pregunta? Hem vist que s'han fet obres a la piscina municipal, s'han tret dutxes. Un moment, Pere, aviam. Jo sobre el tema aquest de les rates, aquests últims, sí que és veritat que en moltes ocasions m'has fet arribar que algun veí t'havia dit que havia vist rates en algun lloc del poble i sempre hem actuat com s'ha de fer, avisant a l'empresa de plagues perquè actuï. Però val a dir que en aquesta ocasió, per la zona del Puigvell, a mi em va informar una veïna del Puigvell, per la zona del Casc Antic em va informar en Toni, que un veí l'havia avisat, i per la zona del pavelló em vas avisar tu, però una vegada la notícia ja havia sortit als diaris. Per tant... El que farem no fer-ho sortir en un Facebook amagat. Nosaltres si diguem sempre les dades. Mai amagarem la cara, sempre amb la cara pel cim. No, però jo el que vull dir és que abans has comentat que m'havies comunicat de la presència i jo el que dic... N'hi ha més, el de Can Xiscó, de allà també n'hi ha. Val, d'acord, doncs es diu i es fa alguna de sempre, es fa actuar l'empresa de plagues. Jo dic una cosa, són pas mentides. No, jo no dic pas que sigui mentida. Sembla que digui mentides. No. Una mica d'informació de l'equip de govern, Alguna pregunta més? Normativa de l'article número 15. De fet, totes aquestes obres han sigut revisades pel nostre enginyer i llavors ell ens ha indicat que eren correctes i per la millora de la higiene i de l'espai de la piscina. Tot el que nosaltres intentem fer és millorar tant la qualitat de l'aigua com la qualitat dels usuaris de la piscina. Després, llegint la normativa que em va passar la regidora de Sanitat, ara es creu adient posar lavabos per minusvàlids dins el recinte de la piscina. Com que allà hi ha un espai gros, seria bo posar un lavabo d'aquests per minusvàlids. A dins dels vestidors. Hi ha un allà al pavelló? Hi ha el pavelló per això. No, a dins de la piscina. No, vull dir, el lavabo dels homes. No, hi ha el lavabo dels homes. Jo crec que si poséssim un home, allà amb els homes, o dos. De totes maneres, Sí, és el 80 de 92 no sé si. De totes maneres, tot el que és els vestidors de la piscina, tant individuals com col·lectius, s'han de remodelar tots. Llavors, un cop s'hagi tret en banys i s'hagi rectificat tot l'espai, llavors decidirem si hi ha l'espai adient per un lavabo de minusvàlids. Jo crec que seria una bona cosa. Sí. A la llarga, la piscina descoberta. I són instal·lacions antigues que cal posar un dia i tots són conscients d'això. No dic pas una cosa per prendre ningú. No, si ho estem estudiant, tot això. El que va comentar Antoni va ser, ostres, a la piscina no hi ha lavabos de minusvàlids. Sí que n'hi ha. Sí, ara en aquest dos hi ha un espai, em sembla, que seria adient per això. Tu, Jordi, vas dir que segurament a partir del mes de gener es farien cursos
fets des de l'Ajuntament, personal. Després, hi ha un col·lectiu que no pertany a cap associació registrada que estigui utilitzant espais públics per fer tasques com de pintura i progressives. Aquesta gent estan legalitzats, estan registrats? El Brasil hi ha gent que està fent activitat pagant lloguer, tot el problema, i llavors hi ha el de pintura i que si pot ser segurament primer el de costura, que de moment pintura ja s'ha traslladat a les antigues espai de la biblioteca, que en principi aquell espai no és un espai ben bé municipal, és a seguir. No sé, a veure, si estigui de demanar permís a l'Ajuntament o a la Caixa. En principi és a la Caixa. Sí que demanar permís a la Caixa. Llavors hem de mirar com ho fa, perquè de moment encara el tenim en... Sí. No, és que ens ho van dir, no em preguntis al ple, si és de l'Ajuntament. No és de l'Ajuntament. Estava cedit pels usos de la biblioteca, que de moment encara el tenim en... Aquí m'agradaria afegir que el tema de pintura, jo conec el Ran Rubió, he estat a l'alumne seu, quan ell va començar hi eren molts, jo ja fa molt temps que no vaig a pintura, ara són 8 persones. Llavors, ell o marxava en aquest cas, com tu ja havies dit, o... Ja vull marxar l'any passat, quan no passat. El tema de la Caixa ja sabem que és favorable a assumptes socials, d'art, escultures, pintura, tot això. Per això vam pensar que era allò que dèiem perquè ell pogués continuar. Igual que P3, no? P3 no li diu la policia, no? El P3 s'ha constituït com a associació? Sí, amb l'entitat, perquè sí volia anar-hi, però... No, vam estar parlant, a veure quina solució podíem trobar, vam proposar constituir-se com a entitat i de moment estan allà. Després el que et vaig comentar ara per 15 dies o més, la revisió dels tancs de gasoll, de la piscina i del Pompeu Fabra. El de la piscina no m'encarrego, el Pompeu Fabra, vam venir, vaig parlar amb el Fernández del departament, que és el cap de planificació, que va acabar moletes. Vaig explicant una miqueta la problemàtica, van venir els tècnics del departament i aquest estiu, pagant el departament, fan les obres d'adequació, van fer proves d'estanquitat, van mirar les filtracions i dintre de les obres que es fan aquest estiu, que se'n faran, s'adequaran els vàters de baix i s'arreglen uns quants empans de les classes de dalt per millorar les ràtios dels alumnes que queden, tot això dintre del ram. Per urgència i van entrar també tot el que és el tema del tanc del Pompeu Fabra, que es deixarà tot arreglat, estanc, amb els drenatges ben fets perquè no s'acumuli l'aigua. És una cosa que tenim pendent de davant dels cursos amb ells. Està... Què s'hi diu es va? Després del sistemes elèctrics m'ha dit que també actuaven, no? Ja s'està actuant en totes les instal·lacions. Després es pensa que hi ha la zona de captació de l'aigua, tal com diu, que recomana Quàlia. Bueno, ja tenim pressupostos de banyar el que és la bassa, ja necessitem permís del propietari i un cop hi hagi partida doncs podem destinar aquests diners a banyar la bassa. Molt bé, merci. Cada any es feia la feina de manteniment de l'agent artificial del camp de futbol. S'ha fet aquest any? No. Es feia el raspallat i s'hi posava una mica més de gra perquè així durés un any més. Jo simplement volia comentar que en Jordi Danés està de vacances. No feia una empresa, no feia una empresa, sí. No, jo. Després hi ha el marcatge de les línies que també... Això li he demanat a en Jordi. Jo estava allà amb l'àrbit, que era el primer, vaig dir no patis. No es creia res que ho faran. Sí. Doncs això li vam demanar a en Jordi per estar de la gespa està molt malmès aquí, amb el raspallat i posant-hi més caucho d'aquests, encara pot durar mig any més. Cada any ho feia tothom.
I ja que parlem de la gespa, comentar que ens vam tornar a reunir Toni i jo amb la Diputació de Girona. Ens van dir que ens vam quedar a les portes d'obtenir la subvenció. Vam quedar en 5è lloc i empatats amb Begur, en 5è lloc, per punts. I què va passar? Que la gespa de Begur era del 1999. La van canviar 2 vegades. Dit pel disputat d'Esports, estic dient el que ens van dir. Llavors ens vam quedar a les portes i ens conviden a que quan hi hagi la propera convocatòria que tornem a presentar. No, final d'any, segurament. De totes maneres, diria que en el pressupost no està contemplat i ens donaria com a molt 50.000 euros, i val 100.000. Seria per l'any que ve. Perquè ara la gent que ha jugat una mica a futbol, Toni, és una mica perillós. Ho sabem, però ja saps que la vam demanar de seguida que vam sortir i que hi estem a sobre. Com la demanem, com que no fan servir els instituts. I també que, a més dels equips de futbol, hi ha els instituts del poble que hi eren. Tot això va. Vull dir que estem fent tot el possible, però que de vegades és complicat. Ara que tenim gent que juga, doncs que no marxin. I nosaltres ens sembla que no tenim cap més pregunta per fer. El públic, la CUP ja... El públic vol fer preguntes? No? Molt bona nit. Doncs s'aixeca la sessió. Gràcies.